Amics, amigues, molt bon dia a tothom. Honorable conseller, senyor Pelegrí, moltes gràcies per la seva presència. Sap vostè perfectament l'alegria que em dona de poder comptar amb la seva presència entre nosaltres. Senyor Jordi Gené, vicepresident del Congrés de Diputats, benvingut al Baix Camp i també moltes gràcies. Il·lustríssim senyor Cruzet, vicepresident de la Diputació de Tarragona i alcalde de Riudoms. Primer que res, felicitar-lo pel seu nou càrrec. Com a president i com a amic li desitjo tota la sort del món durant aquests 4 anys. I també donar la benvinguda als diputats i diputades al Parlament i a la Diputació de Tarragona per estar entre nosaltres. Il·lustríssims alcaldes, il·lustríssimes alcaldesses, senyor Quim Nin, delegat del Govern de Tarragona, també moltes gràcies per estar entre nosaltres, molt benvingut. I també donar la benvinguda al senyor Salvador Sedó, director general d'Afers Exteriors de la Generalitat, molt benvingut. El senyor Martí Barberà, director general del Programa d'Innovació i Qualitat Democràtica del Departament de Governació. I també donar una benvinguda als directors i directores territorials dels diferents departaments del nostre govern aquí a les comarques de Tarragona. També sigueu molt benvinguts a aquesta casa, que a partir d'ara també, com podeu comprendre, serà la vostra. Moltes gràcies per la vostra assistència i també donar la benvinguda als companys i companyes consellers comarcals, felicitar-los per endavant per la nova tasca que portarem a terme tots plegats aquests propers 4 anys i també donar la benvinguda a tots, perdoneu-me, me deixava els 4 ex-presidents del Consell Comarcal, el senyor Masdeu, el senyor Cardús, el senyor Ortiga i el senyor Llaurador. Gràcies a ells estem on estem i podem tirar endavant amb les condicions que podrem tirar endavant gràcies al treball de tots 4. Molt benvinguts i d'una manera molt emotiva se la dono a tots 4. I en definitiva donar la benvinguda a tots els amics i amigues que avui ens voleu acompanyar aquí amb tots nosaltres. Deixeu-me fer un petit parèntesis de donar un agraïment molt sentit a tota la gent de les Borges que avui vol estar aquí amb mi acompanyant-me. Els hi dono les gràcies per assistir a aquest acte que, com ells comprendran, per mi representa personalment i políticament un dia històric. Per tant, deixeu-me donar la benvinguda molt especialment a la gent de les Borges amb aquest acte, però també a la resta de gent de la comarca del Baix Camp, que, com molts de vosaltres sabeu, és una comarca que m'estimo molt, els seus pobles i la seva gent, i que conec perfectament. Per tant, una vegada feta les benvingudes a tothom, que aquestes benvingudes també sembla que no s'acabin mai, començaria el meu discurs. En primer lloc, vull agrair-vos l'assistència a aquest acte amb aquesta solemnitat i protocolari d'aquest Consell Comarcal del Baix Camp. La vostra presència representa un gran suport per als representants d'aquest ens comarcal i per a mi personalment. Com a nou president de l'institució, esdevé una mostra d'estima que valoro molt, molt especialment. El fet de ser l'alcalde del meu poble, les Borges del Camp, és una responsabilitat que exerceixo amb molt d'orgull, perquè no hi ha res més bonic per una persona que ser alcalde del seu poble. El meu poble és el poble que m'ha vist néixer, i tirar endavant projectes que el projectin i que millorin la vida dels seus convilatants és el millor que et pot passar com a alcalde. Avui assumeixo una altra responsabilitat, la presidència d'aquest Consell Comarcal del Baix Camp. És un ens que conec molt bé, perquè podríem dir que en aquesta casa m'hi he fet gran. Per això la meva vinculació personal a aquesta casa fa que assumeixi la presidència amb molta, molta il·lusió, però també amb molt de respecte. Avui em converteixo en president del Consell Comarcal del Baix Camp gràcies al suport i a la confiança que m'heu dispensat els companys i amics de Convergència i Unió. Per això vull fer públic el meu agraïment personal a tots vosaltres i a totes vosaltres, amb el convenciment que forjarem un equip de treball profundament comarcalista i preparat per assumir els reptes d'aquest mandat que tenim per endavant. Però també vull fer extensiva la meva gratitud a la resta de grups comarcals, ja que iniciem aquesta legislatura amb consens, tot i les diferències lògiques que ens poden separar com a formacions polítiques amb uns idearis completament diferents. Em sento especialment orgullós que haguem estat capaços d'acordar les bases de l'organització comarcal,
per als propers 4 anys. Reforcem així la tradició d'aquest Consell Comarcal del Baix Camp de tenir consens, pacte i el diàleg i la lleialtat com a eines principals de relació política entre els diferents grups polítics. Aquesta peculiaritat nostra ha fet possible que el Consell Comarcal sigui un dels consells comarcals més valorats i més importants de Catalunya. El primer president del Consell Comarcal, l'Enric Cardús, va posar les bases d'aquest camí de diàleg i de treball conjunt. En Robert Ortiga, seguint aquesta mateixa filosofia, va fer realitat el projecte d'una organització sòlida i eficaç durant els 19 anys que va estar al capdavant d'aquesta institució. Tasca que han continuat fent el Xavier Llaurador i el Josep Masdeu. Avui, doncs, sóc hereu d'aquest tarannà, que defenso amb fermesa perquè sé que els municipis i la comarca només poden avançar amb garanties si el Consell Comarcal del Baix Camp es manté fidel a aquesta voluntat de consens. El Baix Camp en el seu conjunt anirà endavant des del respecte i des del treball conjunt, aparcant els conflictes intermunicipals i fins i tot els desencontres personals que puguem tenir. I avui, en aquests moments de crisi, més que mai, tenim el deure i la responsabilitat de desfer-nos de tots els prejudicis i d'assumir el repte de sumar idees i compartir propostes. Però també hem de ser capaços de fer renúncies per aconseguir els millors acords possibles per la nostra comarca, per tot el Baix Camp. Consellers i conselleres, comencem aquest mandat 2011-2015 profundament marcat per una gran crisi econòmica i per un descontentament ciutadà generalitzat sobre les solucions que l'administració planteja per donar una sortida a la crisi. Vivim moments molt difícils i moltes famílies ho estan passant molt, molt malament per la manca de feina i per les expectatives escasses de trobar feina que té una bona part de la nostra ciutadania. Malgrat les dificultats, malgrat la manca d'ingressos que afecta totes aquestes institucions, els responsables polítics hem de treballar des de la il·lusió i convençuts que hem d'aprofitar les oportunitats que aquesta crisi ens ofereix per millorar, per canviar maneres de treballar, per ser més eficients. I ho hem de fer practicant amb l'exemple. El moment actual de crisi ens exigeix sacrifici, ens exigeix un canvi de mentalitat per afrontar una reestructuració necessària. Ens exigeix replantejar adequadament on som i cap on volem anar. Els primers passos ja els he donat amb la proposta de reducció de l'estructura política del Consell Comarcal de Baix Camp, que s'aprovarà en el proper ple d'organització i que, ho hem de dir, ho hem consensuat amb totes les forces polítiques d'aquest Consell. Però no ens podem quedar aquí. Haurem de fer un esforç per replantejar i reestructurar els serveis que estem donant perquè siguin més eficients i perquè responguin a les necessitats actuals dels municipis i de la gent de la nostra comarca. El Consell Comarcal del Baix Camp té una trajectòria d'èxit, forjada amb dificultats, perquè res ni ningú ens ha regalat res. Tot el que aquesta institució representa avui s'ha aconseguit en base a l'esforç, a l'iniciativa i a plantejar-se projectes ambiciosos i a lluitar per aconseguir-los de manera consensuada. El camí a seguir per aquests propers 4 anys és el mateix, tot i que haurem d'aguditzar la imaginació i cercar solucions innovadores i creatives per garantir els serveis i racionalitzant la despesa. En base a aquest marc de treball general, l'acció de govern d'aquest Consell Comarcal del Baix Camp s'haurà d'estructurar en 3 eixos bàsics. Un primer eix basat en la promoció econòmica i especialment en continuar la tasca que s'està duent a terme en els últims anys per promoure el turisme d'interior i de muntanya com a font de dinamització econòmica dels 19 municipis del Baix Camp, més de la meitat dels nostres pobles. Un segon eix basat en el suport a les persones, tant des del punt de vista dels recursos socials com de les accions encaminades a la formació, la inserció i a la promoció de l'ocupació, sobretot dels col·lectius amb més dificultats, joves, dones, majors de 45 anys i persones amb discapacitats. I un tercer eix basat en els serveis als municipis a partir de l'estructura actual.
mitjançant les diverses societats comarcals importantíssimes per a aquest Consell Comarcal, a través de les quals prestem diferents serveis.